Hola, bon dia a tothom. Estem aquí en aquesta nova iniciativa de la càpsula formativa per clubs de la Federació Catalana d'Esgrima i en principi començarem directament la formació. Us recordem que la idea és que nosaltres us anirem presentant el contingut en pantalla i al final els nostres assistents ens podran fer consultes i nosaltres les anirem resolent, d'acord? Avui tenim una formació que és una formació inicial, és una formació bastant bàsica. És sobre la nostra eina d'inscripcions a competicions i tramitacions de llicències, que és l'eina Esquermo. Així que avui veurem com moure'ns per dintre d'Esquermo, quins són els menús principals i quines són les funcions bàsiques d'aquesta aplicació. Com que la nostra idea és que seguirem fent diferents càpsules formatives, avui no anirem amb molta profunditat en cadascun dels menús. És més aviat presentar-vos l'esquema del que ofereix Esquermo, que sapigueu què hi ha, per què serveix cadascuna de les opcions i sí que en properes formacions ja anirem entrant en molt més detall en cadascuna d'aquestes opcions que ofereix el programa. D'acord? Bé, doncs deixo de compartir aquesta diapositiva de presentació i us començo a compartir ara pestanya d'internet, on el primer que hem de fer quan volem arribar a Esquermo és anar a la nostra pàgina web, a la pàgina web de la federació. Llavors hauríem de teclejar en el nostre buscador www.esgrima.cat i això ens porta a la pàgina web de la Federació Catalana d'Esgrima. Per arribar fins a l'eina Esquermo hem de fer una miqueta de scroll amb el ratolí o baixar per la barra lateral per arribar a l'opció que us senyalo en pantalla, que és l'opció llicències. És la forma que tenim per arribar a l'eina Esquermo. També ens serviria l'opció inscripcions, perquè com és la mateixa eina, està integrada, ens linka cap al mateix programa, llicències o inscripcions. Fem clic i, en aquest cas, tenia la sessió oberta. Perdoneu, tornarem a fer-ho perquè veieu com s'obre la sessió. Fem clic i ens porta a aquesta pantalla de benvinguda, que és on ens demana el nostre login. Jo tinc diferents logins. En aquest cas, presentem el login de federaciocatalanadesgrima@gmail.com i teclegem la contrasenya corresponent. Els clubs heu rebut en el seu moment, sobretot quan sou un nou club o quan comenceu a treballar amb la federació, rebeu quin és aquest usuari i quina és aquesta contrasenya. Llavors, més endavant us explicarem com poder canviar aquest usuari o com canviar aquesta contrasenya. Això us ho explicarem avui mateix. Bé, doncs després d'introduir usuari i contrasenya ja estem dintre de la interface de club on tenim una barra lateral, que és aquesta per la que em moc, on tenim el nom del nostre club i després tenim calendari, entitats, llicències, inscripcions, contacte i pàgines públiques i després tenim aquests grans blocs de color, vermell, taronja, blau i verd, que ens donen diferent informació. Llavors, en pàgina central tenim tot aquest apartat que es anomena últimes actualitzacions de l'aplicació. Això és a nivell de programació. El programador ens va publicant quines coses noves, quines eines noves va tenir la pàgina web, purament informatiu, perquè sapigueu què s'està treballant i quines novetats va introduint la pàgina web. I aquí al final teniu, en vista ràpida, quines són les properes competicions que tenim més a la vora. Ara mateix, com estem a 12 de juny, tot i que tenim el confinament, la propera competició que ens tocaria amb calendari natural hauria sigut el Campionat de Catalunya absolut. I és el que ens està mostrant el calendari, que la propera competició hauria sigut a Vilanova el 13, o sigui demà, al Campionat de Catalunya. O sigui, aquí tenim visió ràpida del calendari més immediat. Bé, vistes aquests dos primers grans blocs de contingut, us explico ja barra lateral. La primera curiositat de la barra lateral, aquesta barra de color gris que teniu a l'esquerra de la pantalla, és que la podem amagar. Amb aquest dibuixet d'aquí, de les tres ratlletes,
la podem enviar a un costat. No desapareix totalment, però ens permet guanyar bastant espai a l'hora de llegir i treballar amb l'ordinador. Això ens obre per llegir-ho més clarament i això ens amaga per veure només la icona i tenir més espai de pantalla. Molt bé. Vist això, el següent punt que us volíem comentar és dintre de calendari esportiu simplement trobareu tota la relació del calendari. El calendari ja sabeu que funciona amb la possibilitat d'aplicar diferents filtres. Aquesta temporada, la temporada anterior, en aquest cas no tenim més endarrere perquè l'eina és nova i no tenim carregada temporada 17-18, però podríem haver anat a veure la temporada anterior. El filtre de tipus ens permet filtrar quin tipus de competició estem buscant. Si fiquem tot, ens buscarà totes les competicions. Si fiquem lligues catalanes, només lligues catalanes. El filtre d'arma ens permet buscar, si estic buscant només una lliga catalana de floret, ens ensenyarà les lligues catalanes de floret corresponent. I així seguim funcionant amb la categoria, amb el gènere, si vull masculí o femení, o si vull competició, equips o individual. És important que, per defecte, el calendari només ens ensenya el que està per venir, allò que encara no s'ha tirat. Per tant, si volguéssim veure competicions que ja s'han tirat, hauríem de seleccionar la casella de veure anteriors. Aquí se'ns carregarien de cop totes les anteriors d'aquesta temporada i llavors podem començar a aplicar filtre. Teniu dintre del calendari l'opció d'agrupar per torneig i també tindríeu l'opció de, una vegada amb tot el calendari, us el podríeu descarregar en format Excel, que és aquest document d'aquí, s'us genera en l'apartat descàrregues i us permet veure el calendari en format d'Excel, potser una mica menys visual que tenir-ho a la pàgina web, però que sapigueu que és descarregable per Excel. Molt bé. En l'apartat d'entitats, dedicarem la propera formació és on entrarem concretament a l'apartat d'entitats. En aquest cas, aquí esteu veient que hi diu independent. En els vostres casos, en els clubs, aquí dirà club. Aquest és independent perquè és un usuari que hem creat de prova, però en el vostre cas, en el cas dels clubs, aquí on diu independent dirà club. I en aquest apartat és on vosaltres podeu entrar a canviar certa informació. Tota la que està en gris no la podeu canviar perquè és informació que introdueix la federació i que ens convé tenir-la nosaltres controlat. Però vosaltres podríeu introduir tots aquests camps. Un telèfon de contacte. Latitud i longitud, això ens permetria ubicar el vostre club millor en el mapa. E-mail de contacte, una pàgina web i després us volíem comentar i recomanar que per nosaltres és interessant que pugueu marcar quines armes es fan en el vostre club. No tots els clubs fan totes les armes. El programa per defecte només et marca una arma. Llavors, si tu vols deixar marcades dues armes, has de fer pressió sobre el botó Control del teclat i llavors amb Control i fas clic a les següents, et deixa marcades les tres armes o potser som un club de floret i espasa, d'acord? Apretant botó Control més botó dret del ratolí, marquem més d'una possibilitat. Si no, només ens marca, si només anem amb el ratolí, només ens marcaria d'una en una. Teniu la possibilitat de ficar el vostre logo, que el podríem veure en el logo del club. Carregueu una imatge JPG, preferiblement JPG és el format que millor accepta aquests tipus d'arxius. I finalment l'apartat d'observacions. Aquest apartat us convidem a que potser marqueu quins són els horaris d'oficina, els horaris d'atenció al soci o els horaris d'entrenament. Moltes vegades ens truquen a la federació i ens demanen «Oye, no me cogen el teléfono, ¿sabes en qué horario trabajan?» I clar, nosaltres podem donar el contacte, però l'horari de treball no el sabem exactament. Tota aquesta informació que pugui ser interessant perquè la federació comparteixi amb possibles interessats, a l'apartat d'observacions estaria molt bé comentar-les.
Donat que us comentàvem que l'apartat persones avui no el tocarem, perquè és l'apartat on tenim la base de dades dels esportistes, socis, que després et permet la creació de llicències, això li dedicarem un dia concret. Dèiem que estàvem en entitats i en aquest independent vosaltres veureu clubs. I ara m'interessa ensenyar-vos una altra forma de canviar les dades del club, de canviar coses que al club li podria semblar interessant canviar. És l'apartat del... Aquí, on una vegada hem fet login, podríem amagar aquí a la banda, i a la marge superior dret tenim el nostre nom de club. Nosaltres tenim proves/club perquè és una sessió de prova, però vosaltres tindreu Esgrima Granollers, Esgrima Sabadell, el nom que tingueu en qüestió. En aquest apartat vosaltres podeu sortir de la sessió, de manera que tancaríeu el programa, o podreu administrar el vostre perfil. Aquesta opció permet coses diferents que el que acabem de veure. Nosaltres acabem de veure telèfon, e-mail, lloc web, més aviat dades de contacte, dades informatives. En canvi, si anem a través d'aquest apartat de perfil, el que anem és a dades més de la sessió, més del login, més de l'usuari. Aquí és on podem canviar tant el nostre nom, podríem dir-nos club/3, li podria canviar jo el nom, si ara volgués. Podríem canviar l'email de contacte, que actua com a usuari, en el concepte usuari. Gairebé tots vosaltres teniu el @esquermo.org, vosaltres podríeu posar qualsevol email, però això ja queda a decisió vostra. Aquest apartat es pot canviar també, com us deia. Email és sinònim d'usuari per entrar a Esquermo. I la contrasenya. Aquí tindríem que clicar la contrasenya nova que vulguem. Per exemple, si tinguéssim de contrasenya llapis i vull canviar de contrasenya a bolígraf, aquí hauria d'escriure bolígraf i a sota tornar a escriure bolígraf per confirmar la contrasenya. I aquí elegem la nova. Ja no ens està demanant en cap cas la ja existente, perquè ja estem loguejats i ja hem entrat en l'existent. El programa ja ha validat que se sabe la contrasenya. Doncs aquest apartat, interessant que el conegueu perquè ja sabeu que les contrasenyes a vegades es posen una mica de forma aleatòria, potser podeu posar una contrasenya, us interessa canviar una contrasenya més intuïtiva o més comuna a altres comptes que tingueu d'altres aplicacions del club, doncs aquesta seria la forma, a través de l'usuari, perfil. D'acord? Molt bé. Continuem amb la barra lateral, el menú dels costats. Aquí no us parlarem de l'apartat d'inscripcions, perquè l'apartat d'inscripcions, com dèiem, també tindrà la seva pròpia càpsula formativa. Passarem al següent apartat, que és l'apartat contacte. Si obriu l'apartat contacte, bàsicament té dues opcions. Millores, un desplegable de millores i un desplegable d'incidències. Això ens serveix perquè vosaltres, com a club, us poseu directament en contacte amb el programador informàtic. No és un missatge que li arribarà a la federació, és un missatge que li arribarà al programador informàtic per detectar que heu vist qualsevol cosa que no funciona, per detectar que podríeu suggerir, en l'apartat de millores, suggeririen històries. A l'apartat d'incidències, reclamaríem incidències que no estan funcionant. Important remarcar que això li va directe al programador, la qual cosa és interessant perquè ens evitem el pas de que passi per la federació, si és que és un tema molt urgent, perquè el puguin reprogramar més ràpidament. De totes maneres, com sempre, si ho voleu, podeu fer aquesta opció, la de directe al programador a través de l'opció contacte i, paral·lelament, e-mail a la federació on pugueu explicar quina és la incidència en qüestió i entre unos i otros segur que ho arreglem. Molt bé. I encara en l'apartat de barra lateral esquerra tenim, per últim, l'opció Pàgines públiques. Pàgines públiques té moltes subopcions que també entrarem en detall en cadascuna d'elles en properes formacions. Però avui només incidirem en una, que és la més general i la que podem veure més ràpidament, que és l'opció Mapa de clubs. Si vosaltres feu Mapa de clubs, podreu veure quins són els clubs que tenim a Catalunya. I podreu també comprovar que la vostra informació
és correcte. Per exemple, podríem anar a buscar, ja que els tenim aquí presents, podríem anar a buscar el club del... Ara no el veig. El club de l'Edi Manuco, el club de Granollers, entraríem a la pestanya i veuríem que les sigles són CEP, que estan ubicats en aquesta adreça, amb aquest telèfon de contacte, amb aquest email de contacte i que es dediquen a l'Espasa i al Floret. D'acord? Això és important que ho xequegeu perquè si veieu que alguna cosa no quadra o que actualitzeu dades de contacte, telèfons de contacte, en principi hauríem de sempre estar actualitzats en aquest mapa. Per què? Doncs perquè aquest mapa és també el que està directe a la nostra pàgina web, a la secció Clubs. M'espero que es carregui i aquí veure mapa de clubs. Ara no me carga el mapa de clubs, desconec el motiu, després internament ens posarem a veure-ho. Però és interessant que estigui bé la vostra informació de contacte perquè sempre que ens arriba una consulta a la federació de perdoni, m'agradaria practicar esgrima, on podria anar? Hi ha algun club a casa meva proper? Nosaltres, per tal de no entrar en greuges comparatius i no direccionar una persona cap a un club i cap a un altre, nosaltres el que per defecte fem és, miri senyor o senyora, aquest és el mapa de clubs de Catalunya, miri vostè qui li ve millor per anar a entrenar o per anar a fer una classe de prova. Llavors ja directament és l'usuari qui decideix on anar a veure la pràctica d'esgrima. Molt bé. Torno a Esquermo i en aquest cas abandonem ja la barra lateral esquerra, totes aquestes opcions, les que no hem vist avui les veurem en properes formacions i marxo a veure l'opció, un moment, que vull anar a la pàgina principal. Vale. Ara vaig a centrar-me en les coloraines, d'acord? En aquestes 4 quadrícules de colors que tenim en aquest marge superior ens expliquen 4 coses diferents. En primer lloc, ens explica quin és el deute que el club té amb la federació, allò que li queda per pagar a la federació. Aquí s'han de matisar certs aspectes. Primer de tot, aquest apartat només inclou conceptes de facturació, de llicències i drets de competició. No inclou possibles multes al club, no inclou la quota de club de principi de temporada, inclou exclusivament allò que podem tramitar a través de l'aplicació Esquermo, que són llicències i que són drets de competició, perquè podria arribar el moment on es paguessin les inscripcions a campionats de Catalunya, que sabeu que tenen un cost de 10 euros per esportista o 15 per equips, però fins ara, i així en principi continuem, aquests diners es paguen al directori tècnic de competició. Per tant, això només inclou el que es pot tramitar per Esquermo, llicències esportistes, tècnics, àrbitres i drets de competició. Això és el primer matís important a conèixer. No inclou la quota de club, no inclou multes ni inscripcions a campionats de Catalunya. Segona cosa interessant a conèixer. Això reflexa els diners pendents de pagar d'allò ja facturat, és a dir, d'aquelles factures que el club ja ha rebut. Vosaltres sabeu que vosaltres aneu entrant a l'aplicació peticions de noves llicències, peticions de nous drets i nosaltres ho hem d'anar validant i ho hem d'anar passant a estat de facturació. Només allò que ja heu rebut factura és el que aquí es reflexa. Allò que encara està pendent de facturar perquè fa poc que ho heu gestionat, fa poc que ho heu pujat a l'aplicació, encara no es reflexa aquí. I en tercer lloc, és interessant també que conegueu que aquest punt de pagaments s'actualitza quan nosaltres, a través del nostre perfil d'administrador, li marquem a l'aplicació que ja heu pagat. Què vol dir això? Si feu una transferència bancària, no immediatament baixarà aquesta quantitat. Serem nosaltres que manualment haurem d'anar actualitzant aquest deute. Llavors, bé, és una informació interessant que la teniu aquí per tenir una idea, però sí que és veritat que no és actualitzada a minuto y segundo.
l'hem d'anar actualitzant manualment a mesura que aneu fent transferències i a mesura que anem facturant conceptes. Si anéssiu just per sota de la casella vermella que diu veure detall, podríeu entrar a totes les factures que estan fetes. Bé, totes les factures que teniu. I podríeu veure que, en aquest cas és un exemple virtual que nosaltres hem creat, que les dues primeres factures ja les vau pagar per transferència a tal data i que teniu una tercera sense pagar, que és d'un import de 47,68, que si us fixeu és justament 47,68 el que el programa us està dient que teniu pendent de pagament. D'acord? Si féssim veure més informació, ens ampliaria des d'aquí a què corresponen aquestes respectives factures. Per exemple, aquella que vam pagar suposadament el 17 de desembre del 2019 per transferència era una factura que corresponia a un senyor concret, un àrbitre. En canvi, aquesta que tenim pendent de pagar doncs, correspon a una altra persona, a un esportista, en aquest cas. D'acord? Ens obre el detall. Que això és una informació que abans ens demanàveu molt, no? Aquesta factura, a qui em correspon? Bé, doncs aquí ja ho podeu veure. No fa falta que et passi aquell albarà que passàvem en Playoff, ja ho podeu consultar directament des de l'aplicació Skermo. Molt bé, torno a la vista general i canvio de casella. Me'n vaig a la casella de color taronja. Aquestes que queden ja són molt ràpides de comentar. La casella de color taronja et fa una visió també bastant interessant de quantes llicències té el teu club respecte al total de llicències que té la federació. Actualment, aquest número és cert, la federació en aquests moments té 708 llicències tramitades i aquest usuari fantasma que nosaltres hem creat li hem ficat 7 llicències, 7 usuaris. És interessant comentar que aquest 7 inclou llicències. Què vol dir? Si jo tinc una persona que té llicència de tècnic i llicència d'àrbit, sumarà 2 en aquest número. No una persona, sumarà 2 llicències. O sigui, suma llicències. Llicència entenem llicència d'esportista, llicència de tècnic, llicència d'àrbit. Sumarà una d'aquestes, o sigui, 3. Si una persona fos, que n'hi ha casos, esportista, àrbitre i tècnic, aquí sumaria per 3. En canvi, si només és tècnic, suma per 1. Si només és esportista, suma per 1. Si és esportista i tècnic, suma per 2. És una dada interessant per conèixer quin gruix del vostre club és part de la federació. Aquí, si entéssim a veure detall, el que ens porta és a veure tota la relació de tots els nostres llicenciats, totes les nostres llicències del club, totes les llicències que tenim tramitades. Molt bé. Següent quadradet és el quadradet de color blau que ens parla de competicions fetes sobre el total. Aquesta és una eina que bàsicament ens serveix per veure en quin moment de la temporada estem. Queda molta temporada, queda poca temporada, per situar-nos, simplement per fer una vista de situar-nos en quin moment estem. Si anéssim a veure detall, el que fa és que ens porta al calendari de competició. Que sempre hem explicat que el que ens mostra per defecte és lo que hay por delante, lo que queda de temporada. Si volguéssim veure coses anteriors, com us explicàvem, hauríem de marcar opció veure anteriors. Molt bé. I aquí en l'apartat de competicions comentar que cada competició computa per un. Fa una estona comentàvem que justament ara el programa està detectant que si la temporada hagués anat de forma normal, només ens quedaria una competició, que seria el Campionat de Catalunya absolut. Per tant, està computant com uno todas las armas y los sexos que tiene el Campionat de Catalunya absolut. I, finalment, la pestanya de color verd és la pestanya que ens parla de quants clubs hi ha actualment actius que estan amb la seva quota de club pagada i amb socis i tramitant llicències a la Federació Catalana d'Esgrima. Actualment, això també és una xifra real, en tenim 19. 19 clubs en marxa. I fins aquí seria tot el que avui us volíem presentar.
No sé si la Míriam Freixas, que està aquí acompanyant-me, creu que ens hem deixat alguna cosa dels punts que teníem previstos per avui, o si... No, crec que tot el que has comentat és el que teníem previst per avui, en aquesta primera sessió. Molt bé, com us dèiem, avui era una primera sessió d'aprendre a navegar, conèixer quines opcions hi ha. En alguns casos ja hem entrat una miqueta més a fondo, segur que algunes cosetes no les heu après, però en les properes càpsules ja serà on anirem més al detall de cadascun dels processos, tant de llicències, d'inscripcions i de més. No sé si els assistents que ens han acompanyat, que han sigut l'Edi Manuco, l'Imre Dobos i l'Elvira Lupascu, tenen alguna consulta a fer. Si és així, doncs és moment per obrir micros. I si no, és que o m'he explicat molt bé o ja se lo sabían todo. Edi, abre el micro. Bueno, es que ya llevo a lo mejor 3 meses sin mirar esta página porque no tenía sentido, pero a mí siempre me sale que tengo deudas y lo pago casi al momento. Pero estás, sí que es cierto, estás convencido de que es con Esquermo, ¿eh? Porque sí que es cierto que Playoff no lo actualizábamos, el apartado deudas, y Esquermo sí que lo estamos llevando bastante más al... ¿Y Esquermo desde cuándo lo usamos? Desde hace años, ¿no? Bueno, desde mediados de temporada pasada, ¿no? Diciembre, ¿y llevaremos un año, Miriam? ¿Un año y medio ahora? Un año y medio más, sí. Pero digo que ahora no he comprobado, pero normalmente digo, ¿de dónde me sale 1.400 y pago al momento todo? Yo creo Cuando que ahí llega estás... ya sabéis que el momento siguiente o día siguiente ya lo pago, pero siempre me salen Sí, deudas. esto es un poco lo que ha explicado. Yo creo que ahora, si entras, no pondré la mano en el fuego porque puede haber algún error, pero yo creo que si entras ahora, te saldrá conforme lo tienes todavía, porque lo tenemos todo el día en cuanto a actualizado esto. Sí, no Sí, me sí que es cierto que preocupo. necesitas ese tiempo de decir, No me bueno, preocupo, hasta que yo nosotros lo contabilizamos, sí. no lo mostramos aquí en Esquermo. Ya, yo lo sabía que está todo correcto, aunque aparece ahí, nunca me he preocupado por esto, porque hay facturas y se puede ver, ¿no? Pero digo así que casi siempre me ponía 1.400, 3.000 no sé cuánto. Digo, uff, madre mía, Yo me creo que están endeudando. ese debe ser un recuerdo bastante de playoff, pero de todas maneras es lo que os explicábamos, ¿eh? Hace falta que nosotros validemos ese pago, lo marquemos como pagado, o sea, sí que es cierto que nosotros tampoco estamos a diario haciendo esa gestión, nos la guardamos para ciertos momentos del mes, cada 15 días o así es cuando pasamos facturas, porque os dejamos que vayáis generando y facturamos, generando, facturamos. Si estuviéramos pendientes cada día, nos comería mucho tiempo, ¿no? Nos va mejor gestionarnos así, a ciertas fechas liquidarlo. Entonces, No, como te decía, llevo meses sin mirarlo, pero digo lo que me acordaba que siempre veía deudas, pero cada vez nunca me ponía a cero. Ahora tengo que mirarlo, pero... Perfecto. Vale. Y Mike, nos quería comentar... Es muy sencillo el programa. No... A mí también siempre se ponen deudas, pero... pero yo lo entiendo. No, a mí me supe bien que, porque yo no sabía que se puede cambiar la contraseña y todo, ¿sabes? Y me va súper bien porque, claro, tienes tantas cosas que con todas las contraseñas y todo, y si utilizas siempre el mismo ordenador, vale, porque eso lo guarda, ¿no? Pero tienes que entrar con el móvil, tienes que entrar, pues perfecto, yo voy a cambiar directamente de contraseña ya. Muy bien. Sí, pues, perfecto, me ha ido perfectamente. Muy bien, perfecto. Pues nada, si no tenéis nada más, hasta aquí era la formación de hoy. Ya veis, habíamos dicho 20 minutos, así que más o menos hemos cumplido. La idea son esto, formaciones cortitas que sean luego fáciles de ver y consultar. Esto quedará colgado en nuestra página web, ya le crearemos la sección y os informaremos de dónde está publicado y lo podréis consultar siempre que necesitéis. Así que nada más. Gracias por estar y hasta aquí la primera cápsula formativa de este desconfinamiento. A ver, muchas gracias. Formativa a los viejos. Que vaya muy bien. A los viejos, porque los jóvenes